Bé, nosaltres hem presentat aquestes mocions, aquestes esmenes a lo que és el ple de pressupostos. En principi, la primera va adreçada en matèria de personal a aconseguir una sèrie d'objectius que venen reivindicant-se per part de lo que són els sindicats i lo que són les forces sindicals en l'Ajuntament de Llíria. És establir una mesa general de negociació on es doni compte i es negocien totes i cadascuna de les modificacions que afecten a les retribucions del personal, a les condicions laborals i a la RPT. Corregir les diferències salarials que es donen en llocs de la mateixa categoria i nivell, i això s'ha explicitat en el que són els informes que han aportat els sindicats, així com facilitar tota la informació als representants sindicals en la mesa general de negociació. I concretament està l'informe de comissions en què se reclama una sèrie d'informació que no s'ha passat. Dotació dels llocs de treball que facin falta o ampliació de jornades per cobrir noves demandes de serveis, com per exemple l'edifici multiusos o en les termes romanes en el cas de que s'obrigueren al llarg del 2013. Eliminar les duplicitats en llocs d'intermediació laboral i mantenir el mateix sempre i quan es reben les corresponents ajudes per part de la Generalitat. No crear més serveis impropis que ja tenim al municipi. Compliment de les borses de treball i reglament de millora d'ocupació. Moltes d'elles caducades i sense renovar. Penso que tenia que ser un dels objectius a complir en el 2013, ja que la majoria estan totes caducades. Constitució del comitè de seguiment de borses de treball, que tampoc s'ha creat. Revisió i actualització de totes les borses de treball i millora d'ocupació. Respectar la prelació en la provisió de lloc de treball, establerta en les normes reguladores del personal i establir mecanismes per fer factible una carrera professional tal com marca l'Estatut Bàsic de l'empleat públic. És una de les primeres mesures en quant al tema personal que proposaria. Després, una de les que ja nosaltres venim presentant i proposant des de fa temps és el tema de fer el procés de funcionalització als membres del personal adscrit a la brigada de residus sòlids urbans. Dotació d'un lloc de treball per als multiusos, que nosaltres entenem que si se va obrir en breu doncs hi haurà que dotar-lo i tindre-lo en consideració. I després, en quant al tema de lo que són inversions, venim a reiterar unes que tenim que estar ja fetes, algunes d'elles, i sobretot perquè el que sí que volem és que s'establisca una prioritat i sobretot que quede plasmat pressupostàriament de que sí que se van a executar al llarg del 2013. Entre ells tenim el que és l'adequació i millora de les instal·lacions esportives del camp de tir municipal i altres inversions, en la que si hi ha una previsió de 30.000 euros en el que és la planilla d'inversió, que no en el que és el full intern del pressupost, que ahí marca 20.000 euros, suposo que serà una errada que n'hi haurà que corregir, doncs sí que ens agradaria que esta inversió quedarà suficient. Després també una altra esmena que proposem és en el tema de la policia local, que ja que hem firmat el conveni de Comdes per al tema de lo que és la xarxa de comunicacions, sí que demanem que s'ampliï a partir de 4.000 a 22.000 euros per fer front a aquesta implantació dels nous equips de la xarxa Comdes. També en el cementeri, creiem que és una de les inversions que fa molt de temps que anem reclamant i que no es fa, i rere pressupost no se té en compte, és la destinada a millorar els accessos públics que estan allí, instal·lació de la depuradora, construcció de nínxols i altres inversions. Nosaltres entenem que aquestes 3 o 4 prioritats han de marcar-se com a fixes en els 50.000 euros que tenim per al 2013 en inversions en aquesta instal·lació. Després, en quant al tema del pla provincial, en aquest cas se nos va comunicar que era per remodelar les oficines del segon pis. Nosaltres entenem que una obra prioritària, en aquest cas per a tindre-la ja en funcionament i poder donar els serveis necessaris per a generar la dotació com a solar, és el tema de les obres d'urbanització i condicionament per als vials per a la futura construcció de nou IES Camp de Túria. Pensem que és una infraestructura que duem molt de temps reivindicant-la, que fins i tot sembla que està en procés d'adjudicació i que si això se farà, nosaltres el que tenim que fer és tindre preparat tots els terrenys per a que aquesta infraestructura pugui començar a construir-se en el 2013. Si això no ho fem, si no dotem i no creem els espais, en aquest cas les infraestructures bàsiques, doncs no podem cedir el solar en condicions a la Generalitat i no podem començar les obres. Després, també una línia nova d'inversió per a l'estació de bombers de Vall de Llíria. Una de les problemàtiques que tenim, que hem vist en els últims anys, que això ha anat de menys a més en quant al tema de problemàtica, i que siguem que ja estan culminant-se, o s'han de culminar al llarg de 2013 les obres de la urbanització d'ETA, que és el punt de connexió, doncs no estaria de més que al llarg d'aquest any també implantarem una partida pressupostària per a poder donar o generar aquesta inversió per a poder dotar de l'estació de bombers als veïns de la Vall de Llíria.
En quant a desenvolupament econòmic, a part d'aixòs 100.000 euros que tenen en partida personal, creiem que també hi ha que fer altres accions encaminades a dinamitzar i fomentar el sector empresarial, l'ocupació entre la petita i mitjana empresa local, els professionals i autònoms amb la finalitat de crear nous jaciments laborals. Això ho proposàvem l'any passat. Creiem que hi ha altres ajuntaments que tenen experiències similars i estan funcionant en la mesura local de lo que se pot. Nosaltres tampoc estem demanant així milagres, sinó allò que poden contribuir des de l'àrea municipal i, per tant, establim una partida per a dur endavant aquestes accions. I després, el tema de subvencions i ajudes, nosaltres creiem que si volem mantenir un teixit associatiu en condicions, el 10% que se fa de retallada no va salvar el pressupost ni va ser una gran ajuda de cara a altres implementacions i, per tant, el que demanem és el manteniment d'aquesta xarxa d'ajudes a lo que és el teixit educatiu, el teixit social, cultural, educatiu o esportiu de la nostra localitat. I per últim, tenim també l'ajuda al Club Esportiu Bàsquet Llíria, que pensem que el club, ja ho hem dit en molts plenaris, és més que un club, és una institució que tenim en aquest poble, que està donant una formació, i en aquest cas a nivell esportiu i educacional, a molta gent. Creiem que com a mínim, igual que s'han mantès en altres associacions i entitats del poble i s'han signat convenis i es manté la quantitat que està acordada, com a mínim se tindria que mantindre la quantitat que se va establir en el 2012 i, si es pot, al llarg de l'exercici, millorar-la en la mesura de lo possible. Crec que són compromisos que teníem clars i que des de l'Ajuntament se podien assumir i en aquest cas contribuirien molt més a lo que és la generació d'ocupació, manteniment del teixit productiu, millora en el tema de la gestió interna de personal i sobretot en el tema inversor i productiu. Moltes gràcies. I entrant a les esmenes, anem a veure, en quant al capítol de personal, tot és millorable. Tot se pot aplicar a un nivell de millor negociació, de millor comprensió, de major diàleg, això ho comprem, però sí que és de veres que any rere any els informes així ho delaten. Diuen que aquestes pràctiques s'estan donant. I per tant, nosaltres el que sí que demanem és que siguin objectius a aconseguir com a mínim este 2013. A veure, ahir molts d'ells, o pràcticament la gran majoria, no suposen el tema econòmic, sinó del tema de capacitat de negociació i d'enteniment en el que són els agents socials. I jo penso que és una bona pràctica i sobretot perquè hauria que fer-ho en tots els àmbits. I el que estem així recollint no és ni més ni menys que allò que els sindicats han ficat negre sobre blanc en tots i cada un dels seus informes. I és que s'han dit que no es donen la conformitat o no són favorables als pressupostos perquè vostès estan incomplint això de manera reiterada. Després, en el tema del procés de funcionalització, vostès sé que no volen fer-lo, nosaltres també tinc que dir que anem a reintentar-ho tots els pressupostos perquè creiem que això sí que és un servei propi municipal i el que tenim que fomentar perquè fins ara jo penso que ens és molt rentable a l'Ajuntament el tindre-lo des del municipi. Després, en el tema del centre multiusos, jo n'hi ha coses que sí que pensen, si tenim la previsió d'obrir-lo en un temps determinat, hi ha que tindre la previsió de dues coses. Una, de tindre el personal per a poder fer-se càrrec del mateix, perquè si fiquem serveis municipals estaran per el matí a unes certes hores i sabem que l'activitat social normalment se fa per les vesprades nit, con lo qual tindrà que haver una persona que faci càrrec d'obrir, tancar i estar a lo que és el cuidado de lo que és este centre multiusos. Això vostès no ho han previst, no sé de quina manera ho van a previndre ni que ho van a retocar després del capítol de personal, però és una de les coses que nosaltres sí que enteníem que en aquest pressupost tenia que estar incorporat. I a més, hi ha una altra cosa que han comentat els companys, que és el tema de la dotació. Jo entenia que la dotació de l'equipament de l'edifici entrava tot en els 4,5 milions, perquè, si l'obra sols és 4,5 milions, vaya tela la desviació que haurà hagut allí d'obra per a poder executar l'edifici. Jo pensava que entrava tot, i a més així no se mos digui que entrava execució d'obra i dotació. Si a més amb la dotació que té l'Ajuntament de Llíria, anem aviats a veure el que ens va costar. En quant al tema d'instal·lacions deportives, esta moció jo quasi és per fer-los un favor, perquè no queden ridículs l'alcalde. L'alcalde sí, en este plenari mos digui, vespres d'eleccions, Sant Vicent, ha caigut un ribàs, anem a fer l'actuació. En el moment de calendar el ribàs de Sant Vicent, començarem en els asseus de lo que és la dotació del camp de tir municipal. Això està així, i està escrit en un acte. L'únic que estem demanant és que va del 2011, ha passat el 2012, que no torna a fer el ridícul en el 2013. I l'únic que estem dient és que s'incorpore com a prioritat i s'obra. No la quantifiquem i diguem, hi ha altres inversions.
Si es costa 10, doncs es queden 20. Si es costa 5, es queden 25. I és la proposta, no tornar a ridiculitzar, en aquest cas, a la primera figura de l'Ajuntament, que és l'alcalde, que se va comprometre a fer això. Ojalà vostès en aquesta genèrica tornen a deixar el tema o complisquen en aquesta obra que s'ha de fer en aquesta instal·lació. Equipament de la policia local. A veure, si aprovem una moció, si signem un conveni, el més lògic és que dotem econòmicament per a poder dur endavant aquest conveni i que la policia local tingui la xarxa de comunicacions que fa falta. A veure, els 18.000 euros jo penso que no és una quantitat. Estava pressupostat el cap de policia, no s'ho va dir per activa i passiva, que si és la quantitat que fa falta, per tant, previsible era, i la tenia que haver dotat ja per poder ficar en funcionament. Tema cementeri. A veure, tema cementeri jo penso que és una moció i una proposta que s'ha dit a plenari i que també reiteradament s'ha dit que s'ha d'actuar. Així hem vist que han passat un pressupost, ha passat un altre pressupost, vostès fins i tot han tingut que dotar extraordinàriament diners per poder fer nichos, però a veure, allí hi ha una situació, en aquest cas, que si nosaltres volem que se fiquen depuradores individuals en la resta del municipi perquè sabem que estan contaminant subsol i tal i qual, a veure, tenim una instal·lació municipal fora del que és el casc urbà, que és el cementeri, adequem els asseus i col·loquem aquesta depuradora. Siguem per almenys nosaltres donem exemple. Jo penso que és una de les coses que també fiquem el mateix. Fiquem un ordre de prioritats per a que això se faci i sobretot que quedi constància. En el tema del pla provincial, jo penso que sí que és una prioritat per a aquest municipi el que se faci a l'IES Camp de Túria. Per tant, si tan avançades estan el que són els procediments administratius per a la seva adjudicació, més diligents tenia que ser nosaltres des de l'Ajuntament i sobretot l'equip de govern de dir, senyores, nosaltres ahí ho tenim, tot preparat, les obres d'urbanització, però no, van a fer-ho allà, jo no sé l'espai com el van a distribuir perquè estiguen més amples, perquè l'espai és el que és, ja podem vostès ficar més parells, menys parells o el que siga, però l'espai no va canviar en el segon pis de l'Ajuntament. Vull dir que avui per avui està una instal·lació decent, que funciona, i per tant nosaltres sí que fem una proposta alternativa que sí que creiem que és necessària i urgent, com és l'adequació de la urbanització per a poder construir l'IES Camp de Túria. Lo de l'estació de bombers, jo penso que ho han repetit així diverses voltes, però creiem també que és una instal·lació necessària. Ens generen problemes. Podríem tindre una ordenança única per a tot el municipi si ficarem aquesta estació de bombers i no tindre que fer una específica i estar reparant i ficar diners cada volta i pujant les taxes cada any als veïns d'aquesta urbanització per no tindre-la feta i en funcionament. En desenvolupament econòmic, exemples, jo li puc dir l'exemple dels municipis que en aquesta quantitat i en un poc més estan fent activitats i estan fent promoció econòmica i penso que molt loable per a lo que és a nivell municipal. Jo també sé que milagres, ni uno, però a nivell municipal se poden fer. I després el tema de les subvencions, jo sí que crec que jo no estic així dient que se donen més de lo que se donava. Estic dient que com a mínim ens mantinguem en els criteris paràmetres de lo que ha vingut donant-se fins ara. I en el Club Bàsquet Llíria jo penso que ahí sí que hi ha un compromís de que el bàsquet a Llíria representa una senyal d'identitat, igual que la música, igual que la cultura, igual que els jaciments que tenim en la població. És una cosa que ens identifica a tot arreu del territori espanyol i fora del territori. Vull dir que és una de les coses que molta gent ens reconeix per el bàsquet, igual que per la música, igual que per la cultura. Nosaltres entenem que si no se fa una ajuda, en aquest cas, la mateixa que n'hi havia, o sigui, tampoc estic dient que s'incremente, sinó la mateixa que n'hi havia, possiblement estem abocats a un cult que té molta història, molta trajectòria en el nostre municipi, a la seva desaparició, i és una de les coses que estan agonitzant any rere any i que estan demanant ajuda al municipi. Altres ciutats ho estan fent d'una manera directa, sense cap problema, en menys trajectòria i en menys recorregut contra el bàsquet de Llíria. Nosaltres, per tant, no és un tema partidista, no és un tema de que nosaltres entenem que és una institució més dins del que és el municipi de Llíria i per tant cal defensar-la i com a mínim mantindre els mateixos paràmetres de subvenció. Moltes gràcies.